hem de garantir el dret a vaga, evidentment, però hem de garantir també i compatibilitzar-ho amb el dret de la mobilitat de la ciutadania, demanar doncs, que no es baixin els serveis mínims com a l'anterior convocatòria, no? I que es garanteixi doncs, un mínim, com a mínim d'un 50%, que doncs, fent avisos i amb molta col·laboració i amb molta paciència per part de la ciutadania, doncs és possible una situació gestionable, però ja s'ha demostrat que per sota d'aquesta xifra, doncs la situació és molt difícil i necessitem, doncs, evidentment, uns serveis mínims suficients.